El viver d'empreses de Vilabareix, el Rusc, ha assolit la plena ocupació dels seus locals aquest estiu amb l'arribada de Brownway. Un estudi de disseny gràfic pluridisciplinar amb capacitat per desenvolupar projectes globals de branding, creació, implementació i desenvolupament de la marca. D'aquesta manera, el viver que va obrir les portes el gener de 2013 ja té els 12 locals que s'ofertaven a ple rendiment amb empreses d'àmbit tan divers com la costura i la indústria textil, la tecnologia ambiental, l'assessorament gestor o especialistes en projeccions audiovisuals i mapping, entre d'altres. Doncs és una satisfacció poder dir que avui, a setembre de 2014, un any i mig després d'obrir les instal·lacions de Viver, tenim els 12 locals plens Uh, per tant, de 12 noves activitats al nostre municipi que s'han acollit a la possibilitat de venir a instal·lar-se al nostre viver d'empreses, el, el Rusc, i que ofereixen uh, activitats molt diverses però que sobretot generen nova activitat i nous llocs de treball a Vilagraeix. Per tant, l'objectiu amb el qual vàrem crear aquest viver d'empreses, el Rusc, a dia d'avui uh, ens donem per satisfets perquè ja el tenim ple. El Viver d'Empreses és un servei de l'Ajuntament de Vilabereix que ajuda les persones emprenedores a iniciar amb garanties el seu projecte de negoci. En aquest espai, els emprenedors poden iniciar la seva activitat amb una reducció dels costos inicials i amb serveis de suport a la creació i consolidació de l'empresa. Podeu consultar el web del Viver a www.vilabereix.cat barra